La signatura d'aquest conveni que hem fet amb el Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat és en realitat el reflex formal d'un treball que es va iniciar col·laborant un sector privat i el sector públic per portar a termini el programa d'implantació del 4.0 a les petites i mitjanes empreses. És un programa que nosaltres no el volíem fer sols, conscients de l'abast de tot el territori català d'aquest programa, no el volíem fer sols i ens vam comprometre a endegar-ho junts amb el Departament d'Empresa de la Generalitat. Hem tingut una supercol·laboració amb agents socials i amb ens tecnològics com Eurecat. L'incentiu que es farà a la primera etapa, que correspon amb la primera etapa del programa Acció 4.0 també del Departament d'Empresa, és la motivació. Conscients que les empreses han de fer un canvi de mentalitat i un canvi cultural, l'incentiu que han de rebre és posar-los de manifest eines perquè facin el pas cultural i facin el pas endavant d'una cosa que l'han de fer sí o sí.